principis del mes d'octubre de 2018 es va dur a terme a Sabadell una jornada d'innovació social organitzada per la Regidoria d'Acció Social en el marc del Pla Estratègic d'Acció Social Sabadell 2025. La jornada es va realitzar al Vapor Boixer de Vell, antic establiment industrial rehabilitat i que actualment s'ha reconvertit i s'utilitza com a museu de la indústria tèxtil. El precedent de la jornada va ser la signatura, el dia anterior, d'un conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Sabadell i el Consorci Intersectorial d'Empresaris de Sabadell i Comarca, el CIESC, que té l'objectiu de fomentar l'ocupació de persones que es troben en risc d'exclusió social i que són ateses pels serveis municipals de la ciutat. L'obertura de l'acte va ser a càrrec del regidor d'Acció Social de l'Ajuntament de Sabadell, que va ressaltar la importància d'implicar les empreses per aconseguir canvis positius en les persones que s'atenen a serveis socials. Plan estratègic d'acció social i amb aquest tipus de jornades i aquest tipus d'accions poder conjurar a els diferents actors de la ciutat a fi de que trobem les millors oportunitats per poder desenvolupar nostres accions socials i donar benestar i felicitat als veïns i veïnes de la nostra ciutat, a tots i a totes. Els autèntics protagonistes de la jornada van ser les entitats socials. 5 d'elles van presentar al públic assistent projectes innovadors que actualment estan executant i en els que es mostren exemples de persones que han tingut un procés de promoció personal. A la jornada van assistir un total de 10 empreses o agrupacions empresarials i 17 entitats socials, que van tenir una participació activa durant el col·loqui realitzat després de l'exposició de les 5 experiències innovadores, i en el qual van fer aportacions interessants per tal d'aconseguir una col·laboració més estreta entre el tercer sector i l'empresariat. Com a directora d'una entitat social, el que jo penso que ens poden aportar les empreses és, d'una banda, poder fer transferències de coneixement d'aspectes en els que ells són experts i nosaltres estem començant, i també crear vies de comunicació i ponts en els que podem trobar complementarietat. Què necessiten ells que tenim nosaltres i al revés. Sobretot, oportunitat pels usuaris amb els que treballem. També es va comptar amb la presència del secretari d'Afers Socials i Famílies, de la secretària del CIESC i del Gremi de Fabricants de Sabadell i del segon tinent d'alcalde de l'àrea de cohesió territorial de l'Ajuntament de Sabadell, qui va realitzar la cloenda de la jornada. La mateixa Núria Emeric va fer entrega d'un obsequi a cadascuna de les entitats que va presentar el seu projecte, com a reconeixement de la tasca que diàriament desenvolupen a favor dels col·lectius més vulnerables. El que ha motivat els empresaris a formar part d'aquesta iniciativa i d'aquest conveni de col·laboració i amb aquest compromís és justament això, el seu compromís social amb aquelles persones que ho tenen més difícil per accedir a les condicions de vida que tots desitgem que tinguin. Els empresaris que són de petites i mitjanes empreses, en la major part dels casos, són persones que estan molt a prop de les causes socials, que es mouen per elles, que els importen les persones i que volen fer tot allò que els sigui possible per ajudar-los a tenir una vida millor. La jornada va finalitzar amb un refrigeri que va servir perquè les persones assistents aprofitessin per establir nous contactes i així assolir en un futur proper una col·laboració més estreta entre empreses, entitats socials i l'Ajuntament de Sabadell.